Avui li cedeixo la paraula al moderador, per això no us estic donant la benvinguda, ho farà ell. Però en tot cas, benvinguts a l'Ateneu, que això m'agrada dir-ho sempre. La vicepresidenta sempre té la paraula i com ve en aquesta sala més que jo, doncs també, lògicament, també té lògica que avui hagi començat parlant amb ella. Benvinguts a l'Ateneu, com sempre, en aquests debats de guàrdia, que ja sabeu que un cop al mes ens permeten posar negre sobre blanc qüestions d'actualitat. Veig entre el públic repetidors, que jo crec que no han faltat a tots els debats de guàrdia que hem fet. N'hem fet sobre turisme, n'hem fet sobre corrupció, n'hem fet dos, en farem un el mes que ve sobre jihadisme, imagineu, no? Vull dir que tots són temes d'actualitat que sempre intentem que ens acompanyin ponents, experts que tinguin coses a dir i que amb això ens nodrim tots plegats, perquè jo ho dic a cada inauguració, a cada debat de guàrdia, l'Ateneu cada dia a les 7 de la tarda hi passen coses, cada dia. L'altre dia vaig comptar l'agenda del mes i crec que hi havia 4 buits, inclosos dissabtes i diumenges. Per tant, és com anar al Cine Verdi, que hi vas i segur que hi ha una bona pel·lícula. L'Ateneu és això. Amb això també és el que intentem en el debat de guàrdia i avui, precisament, el tema que ens ocupa el centrarem en un llibre, El llarg procés, de Jordi Amat, que ens acompanya, amb el qual jo m'ho he passat pipa, us ho dic així. Començo amb aquesta captatio benevolentia, que dirien els experts en figures, diguéssim, i m'ho he passat pipa perquè he entès moltes coses del temps que abarca el llibre, que és ni més ni menys, està subtitulat Cultura i política a la Catalunya contemporània, des del 1937 fins al 2014, i el 1937 a mi el primer que m'ha recordat és allò que deia Francesc Pujols, que fins al 1937 Catalunya va poder ser un país normal. Jo crec que la investigació del Jordi és bona perquè ens ho allarga una mica més. I per què ens ho allarga una mica més? Perquè el Jordi en aquest llibre parla del paper que ha tingut sobretot la cultura interrelacionada amb la política interrelacionada amb la cultura al llarg d'aquests 77 anys, que no és poc, diguéssim. Gairebé tot el que ens passa, políticament i culturalment, en l'actualitat, ja passava, com a mínim, a partir de l'any 66, que ara ho comentàvem quan ens hem trobat, que és un moment que des del 37 fins al 66 encara conviu un cert esperit de reconciliació entre els intel·lectuals, entre els polítics, de reconstrucció nacional a Catalunya, i a partir de l'any 66, curiosament, ens ho explicarà el Jordi i ens ho comentarà la Patrícia Gavancho, tots aquests personatges de la cultura i la política es troben l'any 66 a l'Ametlla del Vallès, en una casa propietat de Fèlix Millet. Fèlix Millet pare. Es troben tots eren amics, encara, diguéssim, i a partir d'aleshores uns es dediquen a la creació d'una realitat nacional, així ho explica el Jordi. Ja, diguéssim, la figura de Jordi Pujol ja ha sortit de la presó i va a crear estructures bancàries com el projecte de Banca Catalana i la intel·lectualitat més d'esquerres té un vademecum, que és Catalanisme i burgesia, de Jordi Soler Tura, a partir del qual, m'ho he apuntat perquè crec que la frase
no tinc la xuleta. Però bueno, és a partir del moment en què l'esquerra, diguéssim, comença a marcar-se i a diferenciar-se del projecte nacionalista. Sé que els dos ponents discrepen a partir justament de com es desplega aquesta etapa des del 66 fins al 2014, no? Però imagineu-vos que des del 37 fins al 66 aquest llibre explica com actua des de Dionisio Ridruejo fins a Gaziel, fins a Pla, fins a Estalric, com Benet és el principal agitador que desplega la figura del Pujol antifranquista, com a partir d'aquí tota la intel·lectualitat arriba a actuar conjuntament, diguéssim, i com arribem fins a l'etapa d'avui, perquè si en el llibre del Jordi parlem del Pau Romeva, del Josep Benet i del Jordi Pujol, Pau Romeva, Unió Democràtica, Josep Benet, comunista, Jordi Pujol, fins i tot ens podem imaginar, podem posar altres noms de l'actualitat. Per tant, és un llibre que jo us animo a llegir i bé, com faig en tots els actes, també presento els ponents perquè després el públic també pugui preguntar el que vulgui a partir del perfil dels ponents. En Jordi Amat el coneixereu sobretot perquè col·laboren al Cultures de l'Avantguàrdia, però és llicenciat en Filologia Hispànica, està format a la Unitat d'Estudios Biográficos, les seves línies de recerca principals han estat la literatura autobiogràfica i la història intel·lectual catalana i espanyola del segle XX, i com a filòleg s'ha especialitzat en l'anàlisi i l'edició d'autors i obres clau de la literatura de no ficció hispànica, el que dèiem, Gaziel, Pla, Dionisio Ridruejo, no és estrany que Dionisio Ridruejo surti en el seu llibre, i també les biografies de Cernuda o de Trias Fargas. Com sabeu, en aquestes presentacions a mi m'agrada dir alguna frase que hagi escrit l'autor en els últims temps. Per exemple, l'altre dia presentaven aquell llibre a la llibreria Alaie, diguéssim, a Pau Claris, i l'autor deia: «Hi ha qui avui, en la lògica maniquea que imposa l'omnipresent procés, tu ser unionista, tu ser separatista, encara s'hi encaparra perquè se sent i es vol en combat permanent i l'objectiu de qui combat és, no pot ser cap altre, aniquilar l'enemic. No és el meu cas, no és la meva guerra. Em sembla més útil mirar de comprendre que prendre partit». I això, quan ho llegeix un periodista, també dona de què pensar, perquè els periodistes, com sabeu, cada vegada prenem més partit, cada vegada presentem actes de partit i donem la nostra opinió, cada vegada anem més a tertúlies, cada vegada firmem més manifestos, cada vegada anem a llistes, també. No sé, és una cosa que a mi em sobta, diguéssim, perquè respecto el que fan molts amics meus, però no ho acabo d'entendre. I quan llegeixo aquesta frase del Jordi, crec que els periodistes també ens hi sentim en part reflectits i que bé que aniria també que el Jordi o la Patrícia s'animés a fer un llibre com El llarg procés vinculat al paper que han tingut els periodistes en aquest llarguíssim procés que també tindríem molta tela per tallar. Jo ja callo, que sempre m'enrotllo massa. El funcionament d'avui, com sabeu, el debat de Guàrdia sempre s'estructura amb una primera intervenció, en aquest cas, en primer lloc, d'en Jordi Amat, després la Patrícia Gavancho per rebatre'l i, per rebatre'l, diguéssim, comentar el que hagi dit l'autor. Esperem que hi hagi algun torn de rèplica i, naturalment, els protagonistes en el debat de Guàrdia, sobretot, engeguem les llums i aixequem les mans i vosaltres teniu sobretot la paraula d'avui. Comencem. Jordi, en 10 minuts, una síntesi de què has volgut dir en aquest treball, tot i que em diràs que el que he dit és el que he publicat i tota la resta és literatura, no? El problema és que ho has resumit massa bé i m'hauré de repetir. Primer de tot,
Moltes gràcies a l'Ateneu per organitzar aquest debat. No se puede pedir nada más, vull dir que tu facis un llibre i que hi hagi gent disposada a rebatre'l d'una manera constructiva. Vaja, jo estic encantat. El llibre en aquest sentit ha tingut una enorme fortuna perquè hi ha gent que l'ha llegit, hi ha gent que li ha agradat i la gent que li ha agradat ha volgut expressar les seves discrepàncies sobre algunes de les coses que jo exposo i m'ha servit per repensar el que jo havia dit i aprendre que d'això es tracta. El dia de Sant Jordi vam coincidir a la parada de la Laie de la Pedrera amb la Patricia Gavancho, que no havia llegit el llibre, però em va dir que el llegiria i que em va convidar a fer aquest debat i li agraeixo molt i moltes gràcies a tots vosaltres perquè avui, que és un dia una mica inhòspit, que heu sortit de casa per venir a escoltar-nos, perquè de fet hem vingut a parlar de mi llibre, o sigui que no puc estar més encantat de la vida. El que jo em vaig proposar, perquè no va ser una cosa que d'entrada tingués perfilada quan vaig començar a elaborar l'índex del llibre i a escriure els capítols que encara no tenia escrits, més enllà del pròleg i l'epíleg, que són el més conjuntural, on jo em sento més compromès, on prenc més partit del que voldria, però el que a mi m'interessava era entendre, el que a mi m'interessava entendre és el gruix del cos central del llibre. El que jo volia saber és de quina manera al llarg de la guerra, agafant un episodi concret i sobretot al llarg del franquisme, el catalanisme, que havia pretès ser aniquilat per la dictadura l'any 39, es va poder reconstituir durant aquells anys, entendre quines són les fases d'una reconstitució ideològica, de la configuració d'una nova hegemonia intel·lectual i de quina manera es podia inscriure una nova formulació ideològica en el context de l'Europa de postguerra. Això és el que jo volia entendre i el que després de molts anys d'estar treballant sense tenir aquest objectiu clar al cap he descobert que és el que més m'apassiona de la meva vocació, que és aquest entendre d'on venim, que em sembla que no forma part del discurs hegemònic sobre el procés immediat que tendeix a simplificar-ho, em sembla, en bona mesura, donant com a moment en el qual es fa el clic definitiu la sentència de l'Estatut i jo volia pensar si això era així, si hi havia més causes i quines eren i sobretot formular-ho en termes d'una crítica interna que em sembla que no és molt comuna dins del camp del catalanisme, però que jo crec que és la que em sento compromès a fer és una crítica al nostre món. El llibre comença... Hi ha un capítol inicial que explica una historieta gairebé de lladres i serenos o de novel·la policíaca, que és la història d'un llibre que Cambó encarrega a un dels seus homes de confiança de la Lliga. Aquest llibre l'acaba refent Gaziel i l'acaba publicant Eduard Aunós, un ministre franquista, un senyor que havia sigut ministre també durant la dictadura de Primo, que provenia de la Lliga. I aquesta historieta el que permet veure és l'intent fallit del catalanisme conservador que s'ha sumat a la sublevació, l'intent fallit de comptar ideològicament en el sistema que s'està configurant al llarg de la guerra. Això no vol dir que hi hagués catalanistes que... És a dir, el catalanisme perd però hi ha catalanistes que guanyen i aquesta paradoxa és la història peculiar del llibre que finalment publica Aunós, Itinerario histórico de l'Espanya contemporània, que es publica l'any 40. El firma Aunós però en bona mesura l'escriu Gaziel readaptant una versió de Ramon de Badal. És el que pretenia el llibre i plantejava també un tema que m'interessa molt, que és els usos polítics de la història i de com els intel·lectuals se sotmeten o no als dictats de la política i abdiquen de la seva responsabilitat, que al meu entendre és tant el compromís com l'autocrítica amb la societat intel·lectual a la que pertanyen. Però aquest és el pròleg, el nus del llibre, que per entendre'ns, el que vull explicar comença l'any 47, perquè l'any 47 l'entenc com una frontera entre el fracàs de la resistència, és a dir, la resistència política i intel·lectual, el franquisme perd, perquè el franquisme després de la Segona Guerra Mundial continua, i els catalanistes que han actuat en la resistència s'han de resituar perquè han perdut la seva batalla. La resistència paradigmàtica, que és la francesa, el que volia era fer fora l'ocupant i els resistents catalans, per desgràcia, no ho van aconseguir. Llavors això, hi ha moments significatius
d'aquest relatiu fracàs. Per exemple, hi ha una caiguda dels membres del Front Nacional al 46, que desactiven la possibilitat de que seguís viu un equip de resistència política. Hi ha una cosa que em sembla especialment significativa, que és un dels documents desconeguts que dona a conèixer el llibre, que és un manifest escrit per Josep Maria de Sagarra a principis del 46, si no recordo malament, un manifest que pretenia ser el full de ruta de la fusió d'Unió Democràtica i el Front Nacional, i que Sagarra l'escriu, l'escolten Maurici Serrahima i Josep Benet, i els dos ja veuen que ja no funciona perquè està massa lligat al passat. I aquell lligam al passat no permetrà avançar. I el que comença d'alguna manera a aparèixer el 47, quan el franquisme s'ha aconseguit institucionalitzar o normalitzar-se després de la Segona Guerra Mundial, que els aliats han permès que la dictadura continués, el que passa al 47 és hi ha una cosa important a l'exili, que mor Cambó, referent del catalanisme, quan havia pensat tornar a Barcelona, mort en unes circumstàncies peculiars a Buenos Aires l'any 47. Llavors, què queda del món del catalanisme i sobretot del món de la catalanitat, que jo crec que no és ben bé el mateix, dempeus l'any 47? Per una banda queda Montserrat, que organitza aquell any, no organitza, celebra aquell any les festes de l'entronització, en la que algunes de les persones que havien format part de la resistència troben la manera de reubicar-se dins d'un magma d'alguna manera nacional catòlic, però que serveix perquè el catalanisme tingui una presència pública a través de l'Església. Jo crec que el paper de l'Església és clau en aquesta història. I després hi ha una altra cosa que està dempeus i que cada vegada és més sòlida, que és el setmanari Destino, un setmanari d'origen falangista, com és prou sabut, que es crea durant la Guerra de Burgos, però que al llarg dels anys centrals dels 40 aconsegueix transpirar una nova mentalitat que jo crec que aconsegueix que una societat tan destrossada com la catalana de la postguerra trobi un petit mirall on poder anar-se reconstruint. I Destino, i aquell Destino és sobretot Josep Pla, que pel que es veu a les cartes que comença a creuar-se amb l'editor Creuset d'aleshores, però també amb d'altres que vaig trobar amb algun dirigent de la Lliga, té molt clar que s'ha de tornar a començar. Hi ha una carta inèdita de Pla Gaziel, que es conserva al Fons Gaziel de la Biblioteca de Catalunya, de finals del 46, que li diu, bé, què hem de fer perquè hem de tornar a començar? I com es torna a començar és el que tenim visible, doncs, Montserrat i Destino, són àmbits on la catalanitat té una certa possibilitat de ser operativa, i després hi ha una cosa que és invisible però que segueix existint, que són els que jo anomeno els poetes del silenci, que tenen com a paradigma Carles Riba, que havia tornat de l'exili l'any 43 i que aguanta una posició dura, de fermesa pel que fa a no transigir, en passar-se al castellà, en ser fidel al català, que li dona una dignitat que serà fortament admirada ja a finals dels 40, però sobretot a principis dels 50, per gent que ha format part del sistema franquista però que tímidament comença a distanciar-se, i aquest el cas paradigmàtic és el de la relació de Riba i Dionisio Ridruejo, un falangista dogmàtic l'any 39, que l'any 52 no sabem ben bé què és, però ni molt menys és el falangista que ja era, tampoc és el demòcrata que serà a partir del 55-56, però hi ha una abraçada molt significativa, que és la que es fa en el juny del 52 en un congrés de poesia a Segovia, tots dos, en la qual hi ha una certa consciència que aquell tornar a començar també passa per una nova entesa entre els intel·lectuals catalans que han mantingut la dignitat del silenci i aquells intel·lectuals espanyols que es volen resituar i actuar amb una certa tímida dignitat democràtica. Això és el que tenim, per entendre'ns, els poetes del silenci i les plataformes que permeten una certa visibilitat de la catalanitat als darrers 40. Això no sé si m'estic enrotllant molt o no, però bueno. I llavors hi ha dins d'aquest món passen dues coses que a mi em semblen especialment significatives. Una és la consagració com a líder intergeneracional del catalanisme renaixent, el paper que té Jaume Vicenç Vives, sobretot a partir de la publicació de Notícia de Catalunya, el desembre del 54. Un Vicenç que ara sabem, i fa uns anys no sabíem, que ja havia escrit un parell de llibres sumament valuosos sobre la història d'Espanya, la història d'Espanya moderna i contemporània, que es va publicar, ell l'escriu al 53-54, que es publica
en francès i que vam perdre de vista durant molts anys, i després una història mundial del segle XX fins a l'any 50, en la qual queda clar que ell ha entès molt bé quines són les noves, quin ha estat el drama del fracàs dels estats liberals i de quina manera s'han de reconfigurar ja en context de Guerra Freda. Perquè el que fa Vicenç, i a mi i al meu entendre és clau, és trobar la formulació per rehabilitar el catalanisme en aquell context, que és el de la Guerra Freda i que és també el del moment socialdemòcrata tal com el va definir Tony Judt a Postwar. És a dir, el que fa Vicenç és agafar el llegat ideològic del catalanisme i posar-lo al dia perquè la joventut, però també Gaziel, posem per cas, s'hi reconegui i trobi ja un discurs que pot tornar a ser altra vegada operatiu. Vicenç doncs, és un dels factors que us deia, i l'altre, vinculat amb aquest pes del catolicisme, és la creació del CC, emparada per l'abat de Montserrat, que els diu a una sèrie d'agrupacions catòliques, catalanistes, que no formen part, no estan vinculades a l'acció catòlica oficial, que es converteixin en una plataforma i troben un ideòleg que tindrà gran influència en aquell petit grup, però que és un grup que tindrà rellevància, que és Raimon Galí, que havia vingut de l'exili l'any 47 precisament per assistir a les festes de Montserrat, i d'allà en sortirà Jordi Pujol. El que es planteja ja llavors, sobretot durant la segona meitat dels 50, al meu entendre, és la consciència que aquesta refundació del catalanisme només serà operativa si resol dues problemàtiques que el catalanisme de preguerra no havia resolt. Una era trobar la manera que s'hi poguessin incorporar d'una manera no conflictiva, que la problemàtica obrera es pogués incorporar al catalanisme no d'una manera conflictiva. Això Vicenç ho té molt clar i es veu sobretot a la segona edició de Notícia de l'any 60 quan dedica un capítol a la qüestió obrera, però ja llavors ha estat impulsant estudis valuosos sobre el moviment obrer, el catalanisme, la catalanitat. És aquí on troba la màxima sintonia amb el Benet, que ja està preparant Maragall i la Setmana Tràgica. I després, per altra banda, tots tenen consciència, i això val per Benet, per Serrahima, per Vicenç, per Pujol, que hi ha un repte que si no se soluciona el catalanisme no prosperarà, que és com s'acull a la nova immigració que arriba massivament a Catalunya i ja latent un trauma que és la guerra es va perdre perquè la revolució va quedar en mans d'aquella gent que no eren dels nostres. Hi ha un trauma que tothom és conscient que s'ha de resoldre. Hi ha moltes coses que el catalanisme ha de soldar, la qüestió obrera i la qüestió de la immigració, i per això Candel serà tan i tan rellevant en aquell moment. Aquest nou catalanisme, no sé si m'explico bé, sí, més o menys. Aquest nou catalanisme, al llarg dels 60 el que es farà hegemònic és el que jo anomeno, sense cap originalitat, catalanisme progressista, bàsicament perquè s'obsessiona, per una banda, per analitzar com a tara del que havia estat problemàtic, com a tara el paper jugat per la burgesia, i això es veu sobretot a l'antologia de Moles i Castellet de poesia, es veu també molt clarament a Maragall i la Setmana Tràgica, i després hi ha aquest catalanisme progressista que té com a principal plataforma edició 62, però també en bona mesura Serra d'Or, que es comença a publicar, si no recordo malament, el 59 o el 60. I hi ha un conflicte soterrat que s'ha produït dins d'aquell món del pujolisme, que és, no sabria exactament com definir-ho, però és de nou fins a quin punt polaritzar l'atenció en la problemàtica obrera pot ser un factor de dissolució de la identitat. I això, aquesta discussió es produeix en el marc de grups catòlics i serà el que d'alguna manera ja marca el punt de falla, al meu entendre, que a finals de la dècada ja serà molt clar quan es publiqui un llibre mecanicista, fluix, però polèmic i útil en la mesura que era polèmic, que és Catalanisme i Revolució Burgesa de Jordi Soler-Tura, perquè així com el catalanisme progressista havia establert com a factor diferencial respecte al catalanisme del passat
una certa estigmatització de la burgesia, el que farà aquell llibre, al meu entendre, jo crec que és un llibre que és d'aquests llibres que tothom en parla sense haver-lo llegit, perquè jo almenys quan el llegeixo no veig que digui el que diu la gent que diu. Però el que postulava aquell llibre és que, fallida la revolució burgesa que havia impulsat la Lliga de Transformació de l'Estat, el subjecte que hauria d'encarnar el canvi en el futur era la classe obrera, no una classe obrera espanyolitzadora, sinó una classe obrera que Soler Tura, al meu entendre, en tenia inclosa dins de la catalanitat. Però aquell plantejament que implicava la irrupció en el debat del comunisme va explotar com una bomba de rellotgeria en aquell petit món que havia actuat fins a aquell moment amb una certa unitat d'acció. En un moment donat dius que vampiritza la burgesia. Sí. I llavors aquesta polèmica que ha fet escriure moltes i moltes i moltes pàgines, jo la volia entendre, sobretot, jo havia trobat una carta molt valuosa, a mi em preocupava la famosa crítica de Josep Benet al llibre, perquè era com era, l'Albert Manent, que va ser molt amic meu, sempre em deia que havien tingut unes baralles enormes amb el Benet pel to d'aquella crítica, que havien negociat amb Montserrat, del to i tot plegat. Què havia passat allà? És a dir, quin era el problema de veritat que aquell llibre provocava i que va generar, a banda de literatura a favor o en contra, el llibre va ser escollit a Serra d'Or mateix, el millor llibre d'assaig d'aquell any, el 67, si no recordo malament. Però allò va crear una escissió dins del catalanisme, que jo potser esquematitzant, però em sembla que pel que fa a les hegemonies va ser així, es va polaritzar entre el camp del progressisme d'esquerres i el pujolisme, que va ser molt bel·ligerant amb el que representava aquell llibre. I el que en la part final miro d'explicar és com es va desenvolupar aquesta polèmica al llarg dels anys 70, sobretot amb el paper que va tenir, amb papers polítics privats de Pujol, que vaig trobar tant Alfons Benet com Alfons Vilaseca Marcet, i després també el paper que va tenir la Fundació Jaume Bofill a través del personatge de Josep Maria Vilaseca i Marcet. I el que és el gruix del llibre s'acaba amb el plantejament d'aquesta batalla que després, durant la transició i la democràcia, va tenir el desenvolupament que va tenir. Sí, no us penseu que el llibre no parla... Ja l'ha explicat tot. No parla de l'actualitat, diguéssim, perquè comença al setembre del 2012, quan el president Mas torna de Madrid, havent rebut l'últim no a qualsevol esperança de negociació amb l'Estat, i hi ha una manifestació a la plaça Sant Jaume, i hi ha un moment en què el president es fa una fotografia amb Xavier Robert de Ventós i amb Jaume Sobrequés, també el paper dels intel·lectuals, sobretot en aquest llibre. I s'acaba, tu parlaves del full de ruta de Segarra, i l'epíleg parles del full de ruta inexistent d'aquesta esquerra moderna progressista, amb la victòria, ara que està de moda, en vots però no en escons de Pasqual Maragall, el 99, no? Perdona que t'interrompi, només una cosa, però el que finalment hi ha una pregunta sense respondre que planteja el llibre és perquè l'esquerra socialista no va ser capaç de vestir un discurs catalanista potent i que quan el va vestir, que és a partir del 96 o 98 en Maragall, ja era tard. Li preguntarem a la Patrícia ara. Ara t'ho explico. La Patrícia, jo crec que no li cal presentació, però sí que és veritat que avui és aquí perquè no com a vicepresidenta de l'Ateneu, sinó com a periodista, com a escriptora, com a persona que coneix de primera mà el paper d'aquests intel·lectuals que explica el llibre del Jordi Amat, fins i tot en el contacte amb els dissidents que va conèixer a l'Argentina, diguéssim. Son pare també tenia una certa vinculació al Casal de Catalunya, i aquí el Jordi porta un dels llibres de la Patrícia, El preu de ser catalans, però també que ens lligui amb el que avui estem parlant. Lògicament tenim la postguerra cultural a Barcelona, sobre la immigració, el retorn dels catalans, diguéssim, llibres d'aquests llibres que et porten altres llibres, que és lo interessant d'avui també,
Per tant, moltes preguntes sobre la taula ja en aquesta primera intervenció d'en Jordi Amat. Patrícia, tens la paraula. No tens cap frase meva? Doncs no. Sempre porto una frase del Jordi. Quina frase portarà? No n'ha portat. Doncs D'acord. no em porto Puc cap. llegir-ne una? Sí, Ai, va. no. Era broma. Diu, al cap de 23 anys de governs presidits per Jordi Pujol, això és del 2007, el país és menys català i està en pitjors condicions de resistir l'embat brutal de la globalització. Migracions, comunicacions i lleure universal i el nefast desprestigi de la cultura en favor de la infantilització de la societat i del consum com a única gratificació. Alguna cosa es devia fer malament. Sí, la subscric a més, però és que continuem igual, Vull dir que això no es va revertir amb els governs posteriors, és a dir, que Catalunya està sotmesa a uns embats que habitualment són globals i venen de fora, unes certes tendències, unes certes modes, i ni des de la dreta ni des de l'esquerra hem aconseguit posar fre i construir realment una alternativa pròpia. Dit això, és un altre tema, gràcies per la frase, però no calia. I a més es demostra que la meva posició és molt crítica. Ho dic d'entrada perquè que és molt crítica en relació al pujolisme. El llibre del Jordi Amat és deliciós, està molt ben escrit, és molt... Ja l'heu sentit parlar, el llibre és encara més ric de matisos que quan ell parla, s'ha explicat perfectament, i jo demano excuses prèvies que no estaré al seu nivell. El que passa és que sí que és veritat que hi ha algunes tesis subterrànies, diguem-ne, no del tot formulades, però que van discorrent com unes aigües freàtiques, que a mi em fan discrepar de les conclusions del seu llibre. La primera part no té discussió possible. La postguerra és un tema, la guerra i la postguerra és un tema que a mi no m'ha interessat mai aprofundir, per tant en sé poc, puc encaixar les peces que ell presenta dintre d'un esquema general, però no tinc res a dir-hi perquè realment tu ho has estudiat. Fa unes aportacions brillants. Jo crec que ja és hora que abandonem aquesta mena de cosa que corre, que els catalans mai han acceptat que hi havia catalans filipistes el 1714 i catalans franquistes el 39. Em sembla que això és absolutament infantil. Sempre s'ha acceptat, sempre s'ha estudiat, està incorporat al cànon, per tant això està fora de discussió. A mi sí que m'interessa una cosa. Tu ho has dit, el 37 Catalunya era encara un país normal, d'acord. Què passa amb el franquisme? Intentaré ser més sintètica perquè el protagonista avui és el Jordi, però no sé si me'n sortiré perquè tinc 3 blocs de coses que vull dir. Sí, a veure, el franquisme fa un intent de desmantellar per segona vegada, el primer va ser el 1714, el segon és el 39, és a dir, en el mig no, però el 39 intenta desmantellar el país, òbviament institucionalment, però és a dir, passen... Mirem l'escala social. La classe dirigent, la que havia estat classe dirigent del catalanisme, la major part es passa al franquisme per defensar els seus interessos. La classe mitjana, que era molt important motor del catalanisme, està en silenci. La que està al país està callada i està absolutament espantada i desconcertada. La classe intel·lectual està a l'exili i la classe obrera majoritàriament està venint de fora, està venint d'Espanya. Clar, quan tu expliques això a fora, dient, escolta, això passa tot alhora i no tens cap instrument, cap arma, cap govern, cap element per contrarrestar-lo, la gent diu, vale, aquest país ha desaparegut. Doncs no, no ha desaparegut. El que sí que passa en els primers anys de la postguerra és que hi ha una substitució cultural planificada. És a dir, es redueix al silenci la cultura catalana, que era la cultura hegemònica, això sí que ho era, és a dir, la gent naturalment escrivia en català, parlava en català, la cultura es produïa en català, excepte la cultura molt popular, de registre molt popular, tot es feia en català, la intel·lectualitat era catalana, i llavors tot això està en silenci absolut i llavors s'introdueixen uns factors de prestigi cultural, entre ells tot el nucli editorial i de la revista Destino, que creen una nova modernitat, és a dir, unes noves veus de cultura feta en castellà, tant dintre com fora de Catalunya. És a dir, la cultura és una cultura espanyola renovada, amb veus noves, de l'Ibes, etc., és a dir, el Premi Destino, el Premi Nadal, tot això crea un nucli de prestigi en el qual la cultura important, la cultura seriosa, la cultura que val la pena conèixer, és la cultura feta en castellà. Això dura incòlume fins ben bé als anys 90 llargs.
És a dir, que el nucli de prestigi està en la cultura en castellà. Per tant, hi ha hagut una substitució cultural. Pensem que totes les veus noves que s'incorporen a la literatura catalana, sobretot als anys 70, la gent jove, no han pogut estudiar ni la seva llengua ni els seus referents, excepte en els últims anys quan arriben a la universitat. Per tant, han de començar la seva creació literària, la seva aventura creativa amb una llengua que han parlat a casa però que no han estudiat. Déu-n'hi-do les dificultats que això crea i que encara patim avui. Aquesta és una. Òbviament no hi ha ensenyament, no hi ha res. Destino crea una substitució que està a més avalada per l'ambició que l'alcalde Porcioles té en relació a Barcelona, que és el prestigi del barcelonisme com a substitutiu del catalanisme. És a dir, el Destino acull el catalanisme molt tard, és a dir, fa una evolució primer cap al liberalisme, després cap al catalanisme, però en tot aquest temps, durant tot aquest temps, assenta el prestigi del barcelonisme, que és una altra cosa que després recollirà Pasqual Maragall i que continua vigent durant molts anys. És a dir, que hi ha una trastocació de valors i de referents molt important, que Déu-n'hi-do que fa mal quan no tens cap mena de capacitat de construir-li res al costat. Llavors, en l'oposició hi ha dos centres bàsics. Un és, òbviament, el moviment obrer i, per tant, el SUC, que articula tota aquesta lluita, que és minoritària, però és una lluita molt important i és una lluita que obre, finalment acaba obrint això que se'n deien espais de llibertat, conjuntament amb el moviment veïnal, que en els anys 70 és realment molt fort. Tot això crea aquest univers marxista que acaba sent l'univers del catalanisme progressista i que sobretot també està present a la universitat. Per tant, tenim aquí una branca, diguem-ne, de l'esquerra, una esquerra de combat, una esquerra molt dura, una esquerra que pateix molt, una esquerra que va a la presó, una esquerra heroica, que comença pel PSUC i després va derivant cap a l'univers marxista i finalment aparca, diguem-ne, en l'univers socialista. I per una altra banda, això que tu defineixes com el nucli intel·lectual al voltant del Vicenç Vives, que sí que és important Vicenç Vives perquè és un home que primer assenta els peus en el règim perquè vol fer carrera acadèmica i necessita, per tant, estar avalat pel règim, és a dir, necessita estar permès al seu pas, però un cop té la càtedra i té les coses i el prestigi assentats, és en el moment en què diu, vale, què hem de reconstruir? I ell el que intenta, i és una operació molt intel·ligent, és reconstruir la classe dirigent. O sigui, Catalunya està sense classe dirigent perquè la classe dirigent està amb el franquisme. Llavors ell diu, escolta, però aquella gent eren catalanistes, havien estat catalanistes. Doncs recuperem d'aquella burgesia el que puguem pel catalanisme i incorporem-hi la nova generació de gent formada en les universitats. Per tant, amb una generació jove més el que puguem recuperar, creem una nova classe dirigent que pugui fer això que tu dius, reconstruir el país. I en base a què reconstruir el país? En base a aquesta visió en part mítica i en part real que és Notícia de Catalunya, és a dir, en el qual ell mira tota l'evolució de Catalunya amb un gran component d'historiografia romàntica, diguem-ne, que se suposa que ell ha vingut a aquest món a carregar-se, i després una part en la qual fa un anàlisi molt pertinent de la realitat. Per tant, Vicenç Vives intenta reconstruir un catalanisme no marxista, és a dir, dient, per una banda hi ha el món marxista i per una altra banda aquest. Hi ha un tercer element, que és aquest que tu situes, que és el Carles Riba, per entendre'ns, que la història li dona molt poc paper, però és la santa continuïtat. I per tant és molt important tenir això en compte. I llavors hi ha, per una banda, el que jo en dic la resistència poètica, que és gent que es reunia, que es llegia poemes, es llegia llibres, es feia circular papers, etc. Aquest és un pol. Un segon pol és l'exili, que ja en conflicte continua sent un pol important, i el tercer és la continuïtat aquesta, que és miraculosa, que és que s'incorporen noves veus. Pensem en un home com Espinàs o com Pedrolo, que als anys 40-50 decideixen escriure en català, sense tenir mercat, sense tenir lectors, sense tenir premsa, sense tenir res. És a dir, s'ha de tenir realment una miraculosa consciència de catalanitat. Bé, aquest és el món, però aquest món és un món d'illes que conflueixen en el mateix arxipèlag,
però que són petites totes elles i cap d'elles no configura la realitat, perquè la realitat la continua configurant el règim franquista i per tant la gent que està a casa està sota el règim franquista. Ara, quan això arriba als anys 60, que ja comença a haver-hi ponts, és a dir, escletxes, espais d'aquestes reunions poètiques, aquests poetes intel·lectuals espanyols que defensen fins i tot el català, cosa que ara no passa, etc. És a dir, hi ha una certa germanor en aquell moment del que és l'oposició al franquisme, és a dir, la predemocràcia, la gent demòcrata, i això crea aquest mite dels ponts de diàleg, que estan molt ben representats amb, òbviament, La pell de brau d'Espriu, que és un llibre que ell fa gairebé per encàrrec, és a dir, ell li suggereixen, li diuen, escolta, per què no escrius sobre això i tal. I és un llibre que, si te'l llegeixes bé, és una crítica molt forta a la burgesia catalana, a la societat catalana, etc. És a dir, que la part dels ponts de diàleg, que és el que tots recitem, perquè m'imagino que ara fins i tot s'aprèn a l'escola, és una part menor del llibre i, en canvi, és una àcida crítica a la seva pròpia societat, al seu temps, a ells mateixos. Aquesta idea del pont de diàleg és la que comprarà, en definitiva, el catalanisme progressista. És a dir, el catalanisme progressista d'esquerres és un catalanisme espanyol, diguem-ne, en el sentit de dir, escolta, Catalunya pot tenir un projecte propi, això sempre que no falti, sí, pot tenir un projecte propi, però aquest projecte propi ha d'estar encaixat dintre d'aquesta Espanya nova que reconstruirem en democràcia. Dit això, una petita, ja estic, ara arribo al pujolisme, pim-pam, acabem. El Soler-Tura. El Soler-Tura s'encaixa molt bé en aquest catalanisme progressista. Jo me'l vaig llegir, el llibre, i és un llibre molt trampós, perquè és veritat que ell diu, escolta, la revolució burgesa és una revolució que fracassa, és a dir, la burgesia catalana s'inventa un país, sobre aquest país intenta fer la revolució, és a dir, la seva hegemonia, arribar al poder, que no diu el que estan fent o han fet les burgesies a tot arreu d'Europa, però fracassa. I una cosa que tampoc diu Soler-Tura és que, sembla que sí que ho insinua, és que fracassa perquè no té interlocutor a Espanya. És a dir, la revolució burgesa que s'està fent a Catalunya és en solitari. A Espanya no s'està produint, Espanya encara està amb estructures obsoletes. Per tant, aquella revolució no tenia encaix possible amb una Espanya que estava endarrerida. Això Vicenç Vives també ho explica molt bé en aquests llibres que tu has citat. Però el que no diu Soler-Tura és que aquest procés d'hegemonia, aquesta cursa d'hegemonia de la burgesia, es fa sobre una catalanitat prèvia. És a dir, quan tu llegeixes el llibre el que t'imagines és que tot és una invenció de la burgesia. Com després es dirà, i el teu llibre insinua, que el pujolisme també és un moviment artificial creat per fer-se amb el poder. És a dir, seguint l'esquema de que els burgesos el que volen és manar i s'agafen del que sigui per poder arribar a manar. Perdona, l'esquerra també està fent el mateix, perquè el que hi ha és una lluita de dos models, el del catalanisme progressista que s'ha d'incorporar a Espanya i el de la burgesia que durant tot el segle XX, òbviament, també vol el mateix i, per tant, la sociovergència, per entendre'ns, és possible. Però Soler-Tura es carrega la catalanitat prèvia i per això en aquell moment s'està encarregant tota l'acadèmia al Josep Termes, al Pep Termes, que està defensant justament aquella catalanitat com a font del catalanisme, és a dir, com a inspiració del catalanisme. Dit això, què fa el pujolisme? Home, el pujolisme és un projecte de construcció nacional. És a dir, el que diu el pujolisme és a dir, hem de tornar a ser un país normal com érem el 37, és a dir, amb els mateixos paràmetres socials de funcionament. El que passa és que tenim una realitat nova, no només perquè ens han desmantellat, sinó per la immigració i per el protagonisme que ha agafat i la consciència que ha agafat la massa obrera i per tant aquí hem de fer un pacte i el pujolisme, el problema del pujolisme és que és un pacte constant, és un pacte amb la realitat catalana, cosa que està molt bé, però també és un pacte amb Espanya. És a dir, el que és veritat és que quan tu tens un país que no té estructures d'estat i encara no les tenia, amb la rutina no fas, és a dir, tu necessites eines de construcció, perquè si no, la rutina te la marquen des de fora i t'arrosseguen. Per tant, en el pujolisme
té aquest problema de que és una construcció voluntària a la contra de la realitat, primer del franquisme i després de l'espanyolisme, i de l'espanyolisme militant. Un espanyolisme que, a més, als anys 80 està vivint la primera modernitat a través de Felipe González, és a dir, Espanya inaugura el seu projecte de modernitat el 82. Aquest projecte se suposava que havia de ser el projecte en el qual els catalans hi caiguéssim de quatre potes dient «Oh, que maco, que moderna que és Espanya», etc. És a dir, el que avui està plantejant Ciutadans, que és catalans, no us cal un projecte propi perquè en fer una Espanya nova ja en teniu prou. Entens? Aquesta és el que proposava Felipe González. I per construir-nos això ens van fer un traspassament, diguem-ne, de caspa. O sigui, va haver-hi un moment en què la modernitat era Catalunya, sí, l'aeroport no, però la caspa sí. O sigui, la modernitat era Catalunya, a partir dels anys 80 la modernitat es trasllada a Madrid i ens diuen, escolti, nosaltres som els moderns, nosaltres tenim la movida, vosaltres sou paletos, vosaltres us heu tancat a casa, vosaltres teniu un pujolisme absolutament pairal i rural. És a dir, hi havia una competència per la modernitat. El miracle que ens salva la vida és el maragallisme, són els Jocs Olímpics, perquè quan ens estaven venent aquella modernitat, des d'aquí fem els millors Jocs Olímpics de la història i ens adonem que els moderns continuen sent nosaltres. És a dir, que nosaltres tenim un projecte propi, una estructura pròpia, una ambició pròpia, unes característiques, un llenguatge, una empenta, uns objectius que són propis. I a més, Maragall no està fent els Jocs Olímpics, està donant-li el segon cicle de construcció de la ciutat de Barcelona. El primer és la Barcelona modernista, amb una classe dirigent que en aquell moment es proposa fer la gran capital, i Maragall torna a ser un projecte estructurat de fer una altra vegada el salt endavant de la Barcelona ciutat global, ciutat en el món. Aquest projecte ens arrossega a tots, però continuava sent un projecte no comprès per Espanya. O sigui, quan Maragall planteja la bicapitalitat, jo ara ja vaig acabant, quan Maragall projecta la bicapitalitat, li contesten, òbviament, que el projecte espanyol de modernitat passa només per Madrid, per la concentració de tot el poder a Madrid, econòmic, cultural, financer, polític, etc., tot a Madrid, per això totes les estructures amb Felipe González o amb Aznar sempre són radials, però és que a sobre Felipe González intenta una maniobra encara més complicada, que era fer una tercera ciutat que triangulés l'equació, que és Sevilla. I per això fan l'Expo de Sevilla paral·lela als Jocs de Madrid. I això no els funciona perquè Sevilla no és Barcelona, però ho van intentar. I ho van intentar per diluir Barcelona. I per diluir Barcelona volia dir diluir el projecte espanyol, que era el projecte en el qual l'esquerra i el catalanisme progressista volia inscriure el catalanisme modern. I aquesta és la qüestió en la qual Pujol topa, perquè Pujol pacta amb aquella Espanya tant com pot, però intenta tenir projecte propi, perquè el seu projecte és construcció i reconstrucció nacional, cosa que el catalanisme progre en té a mitges. Per exemple, als anys 80, en la Barcelona de Maragall, els referents literaris de Barcelona són Juan Marcé, Manolo Vázquez Montalbán i Eduardo Mendoza, ni un de català. I aquests senyors van tenir la cima del prestigi, merescut, perquè tres excel·lents escriptors, merescuts, però estan en la cima, únics habitants de la cima del prestigi fins passadets als anys 90. És a dir, que quan estem parlant de projectes, diguem-ho tot. I això és el que el teu llibre diu. Home, el projecte de Pujol és com artificial, perquè és una construcció voluntària, és una ocupació dels llocs d'hegemonia. I què havien fet els altres? El mateix, només que amb un altre projecte. Llavors, sembla que el catalanisme progressista, que a mi ja m'agrada que ho sigui de progressista, però que aquest catalanisme del diàleg, dels ponts, etc., és el natural, i ara resulta que ens hem perdut l'oremos i ens hem embarcat una altra vegada a una construcció nacional que és desaforada, que està perdut tots els ponts i que crea aquesta manca de diàleg que tu dius. Bé, aquesta és més o menys el que volia dir. Dic, escolta, la societat catalana en cada moment tria el projecte que més saber
amb la seva ambició, amb les seves necessitats, amb els seus somnis i amb els seus ideals. I en algun moment és de pacificació interna, progressista, etc., encalmada, o de construcció d'una Barcelona simbòlica preciosa que tots ens hi vam posar de quatre potes i la va madurar i va madurar l'alcalde i tots vam ser maragallistes en algun moment de la vida o per sempre, i en uns altres moments volem una construcció radical perquè ens adonem que ens fa, i és una construcció que passa necessàriament per bases identitàries, és a dir, és un projecte de convivència per un projecte de convivència en el qual la cultura catalana hi ha de tenir, i la llengua hi han de tenir un rol central, un mainstream. A partir d'aquí construïm i enganxem totes les perifèries que siguin i que tothom trobi el seu lloc. Per tant, complicat. I avui s'està gestant, i acabo amb això, una nova classe dirigent, perquè o bé la classe dirigent tria un projecte o el projecte tria classe dirigent. És que sempre passa una cosa o l'altra, o si no els de fora se't mengen. En aquest moment el projecte està trobant una nova classe dirigent, que és el món de la cultura, el món de l'acadèmia, la nova empresa i el moviment popular. Això és el projecte, que després en parlarem un moment perquè estem a 30 de setembre. Però, és a dir, el que a mi no m'agrada és aquesta suposició que el diàleg és una condició natural de Catalunya, que sempre hem estat en el diàleg, no, hem estat en el diàleg mentre no teníem una altra proposta. I no és la condició natural de Catalunya, sinó que era una condició de supervivència, en unes condicions en les quals t'havien caigut totes les pedres a sobre, totes. I havien caigut voluntàriament enviades des de l'altra banda. Per tant, jo crec que el catalanisme progressista és un desideratum de futur, però hi ha moments en els quals necessites una mica més de teca. Pel que veig, abans que responguis, Jordi, que has apuntat bastant, estem parlant de diferents tipus de reconciliació, no? Diguéssim, uns... Però és que ara no fa falta reconciliar res. No, exacte, però en aquell moment, almenys fins als anys 90, doncs l'esquerra vampiritzant la burgesia i el catalanisme creant una realitat, no? Diguéssim, almenys són aquestes les Perdona, paraules. dic una cosa molt breu. Pensem que si parlem de la postguerra es van crear dos mites molt potents. Un és el PSUC és un mite en aquest país, el PSUC i la lluita obrera. Són merescuts, no me'ls carrego en això. I l'altre mite molt potent és el de la immigració obrera, és a dir, una gent que amb el seu esforç ajuden a construir el país, però que comencen en unes condicions hiperprecàries que tots coneixem. I jo crec que aquí ens han escamotejat el tercer mite, que era absolutament necessari per entendre el que jo estic intentant d'explicar, que és el de la continuïtat. És a dir, aquelles famílies de classe mitjana, de classe populars i de classe baixa, que als anys 40, en la part més negra del franquisme, quan posaven el plat a taula, li deien «té, nen, menja». I no li estaven donant mongetes, li estaven donant un país. I aquest mite no l'hem creat. I com que no hem creat aquest mite i només hem creat el mites de l'esquerra, patim avui de base de sustentació pel projecte que defensem. Jordi, tot teu. Bueno, tu també has parlat molt. No, perquè has parlat molt... Jo no sé si... M'agradaria pensar sobre l'escamoteig del tercer mite, que és el mite de la continuïtat, el que encara n'arriba, el senyor que resisteix, o sigui, el de la fermesa en la llengua. Jo tinc la sensació que a mi ningú me l'ha escamotejat. És a dir, i m'agradaria pensar que el meu llibre ajuda a reivindicar la gent que va lluitar per mantenir-lo. És a dir, deixant de banda la qualitat de la seva producció, tendeixo a creure que amb aquesta cosa, aquest anunci que feien no recordo quan, del votaré per tu, el 9N. Jo, que hi havia alguns que feien una mica era preciós, però feia angúnia, perquè què pensarien i què no pensarien. Però les persones que van sacrificar-se per la pervivència de la catalanitat, de la llengua i de la nostra cultura en els pitjors moments possibles,
jo crec que formen part del nostre panteó. I tant. I aquest panteó existeix. És a dir, Perdona, inclòs el Soletura. Jo també el poso. no, el Soletura està expulsat del panteó. Està expulsat del panteó. És clarament un mal català, el Soletura, en la consideració pública. Però això és... O sigui, només el seu nom apareix a la premsa en general per fotre-li hòsties com a mal català. I jo crec que va ser un comunista catalanista, però sí que crec que des de la institució del Premi d'Honor el Panteó el forma la gent que va salvar la continuïtat. I no sé si és perquè jo durant molts anys parlava dia sí dia també amb l'Albert Manent, però... Perdona, jo el que em referia és que no s'ha mitificat la gent anònima que a casa seva va mantenir la llengua. Això no s'ha mitificat. El PTC, el Poble Treballador Català. El Poble Treballador de Catalunya. Però el poble de Catalunya, que als anys 40, sense saber què tenia per davant, va continuar mantenint la llengua, cosa que els senyors burgesos no van fer, perquè el primer que van tirar per la borda va ser el catalanisme i la llengua. Sí, és evident. Però van tenir altaveus, el Poble Treballador Català, en aquell moment? No, els havien destruït tots. Ni els podien construir. Quan hem reconstruït la història hem mitificat el PSUC i els obrers, hem mitificat els immigrants, jo hi estic d'acord, però no hem mitificat la gent normal, hem mitificat el Carles Riba o l'abat de Montserrat, però la gent anònima, igual que van mitificar els immigrants anònims, escolta, tant estaven construint els immigrants anònims amb la seva suor obrera, que deia la Manuela de Madre, com la senyora Maria, que li ensenyava català al seu fill amb el sil·labari del Folk i Torres perquè no tenia altre material, i li ensenyava a casa perquè es mantingués la llengua. Per favor, això no està gens mitificat. No, estic d'acord, però jo crec que, no sé si ho hauria d'estar o no, però el que crec és que no es mitifica perquè no era un perill per la continuïtat. És a dir, la immigració sí que era un perill potencial i de fet per això és un discurs que recentment s'ha tornat a excitar. O sigui, per explicar per què no es mitifica és perquè el país era allò. No es mitifica perquè els mites els va crear l'esquerra en l'època de la seva hegemonia dels anys 60 i era una hegemonia marxista i allà es creen les bases del que després hem continuat aplaudint. És allò és la idea del Pujol del Sant Pancràs, no? Ve ser això, vull que jo sempre he estat això, el que dèieu en aquell article que fa abans de les eleccions del 80 i que se sent tan reconegut. Jo guanyo perquè apel·lo a aquella gent i que de fet ha estat la massa social del pujolisme i avui de la sobirania i segurament avui i sens dubte avui perquè el pujolisme se'l carrega el senyor Pujol però se'l carrega també l'Estatut, la sentència de l'Estatut. I llavors hi ha moltes això que has dit del nucli de prestigi castellà fins als 90 no sé crec que Pla és un senyor que forma part del nucli de prestigi. Qui? Pla. Sí. I Espriu forma part del nucli de prestigi. Home, Espriu pels ponts de diàleg i Pla perquè era un escriptor bilingüe, com ho diuen sempre. Escolta, quan ve un ministre d'Espanya, fins i tot del PP, cita Espriu i cita Pla. Sí, però em refereixo... No, jo em refereixo al dels escriptors en actiu. Pla, al 80, nyac. Però Saps qui reivindica Pla? Tota la gent que va crear Ciutadans són grans planians i sempre han reivindicat Pla perquè l'han considerat justament una persona molt útil per anar de la mà a Espanya. Tot i que Pla és un extraordinari escriptor que estava intentant salvar la memòria de les coses petites i del país. L'altre dia en una manifestació de Vox vaig veure un cartell del Pla. Sí, que tothom usa les coses en funció dels seus interessos de manera més o menys legítima, més o menys espúria. Sobre la qüestió del barcelonisme i destino, hi ha una cosa que jo soc bàsicament feliç a la vida, a banda de les qüestions més íntimes, als arxius. I buscant paperassa sobre Gaziel i sobre un personatge que m'havien encarregat una biografia breu que era Salvador Millet i Bel, vaig consultar les cartes de Cambó a un dels seus homes de Barcelona als anys 40. El paradigma, a mi sempre m'havien explicat que el paradigma del barcelonisme com a eina de substitució del catalanisme era la Mariona Rebull d'Ignasi Agustí,
que jo vaig llegir molt tard i em va semblar una novel·la que estava... Era una novel·la de mentalitat conservadora però que estava a la mar de bé. I el Cambó, més penjat que un fuet, no perquè fos pobre, perquè això més aviat no ho era, sinó perquè estava penjat a Buenos Aires, li diuen al Joan Baptista Soler Vicenç, que li enviava informes des d'aquí, li diu, escolti'm, qui és aquest Agustí? I diu, perquè mai llegeixo novel·les, però he llegit Mariona Rebull. I diu, mai havia trobat una novel·la on ens hi trobéssim tan ben reflexats. Que ve ser el mateix que diu Lazorín quan fa la crítica. Això és un escriptor català. És a dir, que aquest barcelonisme, que no s'expressa en català, però que a mi em costa no trobar-lo després amb el Mercè, amb Cert Mercè, sí que canalitza certes formes de pervivència de la catalanitat. Entenem la catalanitat, per exemple, pel el món convivencial que recrea Josep Carné a Aucas i Ventalls, o pel que explica Carles Soldevila a les seves novel·les dels anys 20-30. Sí, estem parlant d'abans. No, però el que vull dir és... La Barcelona de Mariana Rebull també és l'anterior. Fins a quin punt el barcelonisme és una estratègia pèrfida de l'espanyolisme per anul·lar el catalanisme. I això tinc els meus dubtes. No, pèrfida no. És una manera de poder canalitzar les ganes d'identificar-se amb alguna cosa, de pertinença, si vols, quan el catalanisme estava vetat. Però sí que és veritat que acaba sent, és a dir, si tu segueixes el barcelonisme, passa necessàriament per Pasqual Maragall, perquè Pasqual Maragall trenca amb la tradició de Barcelona capital, de republicana de Barcelona capital de Catalunya i crea una ciutat, diguem-ne, autista, brillantíssima, brillantíssima. I insisteixo, inaugura un segon cicle de transformació de Barcelona després de la Barcelona modernista, és a dir, fa història radical i entusiasta i tots l'hem madurat. Però aquest barcelonisme deriva en el famós cosmopolitisme, és a dir, la gent que no es reconeix com a catalana sinó com a barcelonesa. Hi ha autors, quan parlen de Mercè, ningú diu és un escriptor català, diuen és un escriptor barceloní, perquè sembla que l'adjectiu català no li lliga. I això passa amb tota aquesta colla, diguem-ne, que a més són amics meus, jo els llegeixo, els aplaudeixo, però els estic descrivint com a fenomen, òbviament a integrar dintre de la realitat. Per mi són absolutament catalans. No, que ho siguin és una... Però jo no he de dir qui és català. No, però que ho siguin és evident, és que el món narratiu del Mercè és impensable fora dels marges del que és Barcelona. No, i tant. Una cosa sobre... que és el que... I Manolo Vázquez Montalbán no me faltaria, si més neix al Raval. On jo crec que és la qüestió del pujolisme. Si tu dius el que jo... Si jo dic el que tu dius que dic, l'hauré cagat. Perquè no ho veig exactament... No em veig reflectit amb la descripció que fas del que jo dic que dic. Perquè si totes les ideologies, jo les entenc com a construccions, totes, el pujolisme també ho és amb la singularitat en aquell moment que és explícitament nacionalista des de molt d'hora i que el que pretén és la creació d'una comunitat nacional. I sap que, com saben totes les ideologies, que la manera més efectiva per poder convertir-se en realitat és fent-se amb el poder. Però és que això també ho fan els altres? Naturalment, però això... Però això diria que no ho nego. Diria que el que... Però només ho assenyales en el llibre, en el cas del pujolisme, i llavors sembla que siguin l'únic que vol el poder per construir una realitat nacional. Els altres també. No, que el que el vol fonamentalment per reconstruir una realitat nacional és ell. I que ell entén que els altres estan a la contra d'això, també, perquè ho explicita. I tant. La qüestió és si això és veritat o no. És a dir, el catalanisme progressista, que estava pels ponts del diàleg, estava també per la construcció nacional? Jo crec que sí. També, sí, però era un altre projecte. Era un altre projecte. Però també construeixen i per tant també fan estratègies per fer-se amb el poder. Sí, exacte, però naturalment jo diria que no... que això no ho nego, simplement el que poso de manifest és, o voldria és... és que hauria de parlar la gent. No sé, doncs ja... No, perquè ara estem fent un diàleg de cafè
Ja entenc que no. Ara, si vols un dia, ens prenem una birra i ho acabem d'aclarir. De fet, la idea era que tinguessin dues rèpliques, però com veieu m'ho han posat molt fàcil. Avui tinc menys feina que mai, diguéssim. Per cert, l'Ignasi Agustí, una frase que la dius tu, la reculls tu. La burgesia catalana va sortir de la guerra amb la consciència d'haver fet alguna cosa mal feta, el catalanisme. És a dir, complexe de culpa. Els anys de penitència... La falsa ruta? La falsa ruta, els anys de penitència del Carles Barral. Vull dir que déu-n'hi-do el tipus de construcció que ens han fet des de l'altra banda. Senyors, som a l'any 2015 i algunes de les coses que vostès han dit ens continuen passant, no? I fins i tot no només ens continuen passant, sinó que en la música que escoltem i la que no escoltem, o la música que escolta el catalanisme d'esquerres i la que escolta el nacionalisme o l'independentisme. Sembla que no puguem escoltar les mateixes músiques o sembla que no ens puguem vestir com bonament ens plagui, diguéssim, no? No, aquest té pinta de progre, no? Això encara ho fem, diguéssim, no? Però som al 2015 i fa 3 dies que hem tingut eleccions, no? I ens passen encara aquestes coses, no? Jo vull que segurament aquests senyors que avui ens acompanyen entre el públic facin preguntes del 2015, del 1937, del 1966 o del futur, no? Immediat. Per tant, ara que portem ja una horeta de debat, jo crec que és el moment del debat de guàrdia amb els guardians que són el públic que ens acompanya. Per tant, endavant amb el debat, preguntes, mans aixecades, com sempre ens ajudarà la gent de l'Ateneu a passar el micro i és el vostre moment. Gràcies. Aquest senyor, sisplau. La primera pregunta, el primer comentari va dirigit precisament amb el senyor Albert Balançà, quan no sé si l'he acabat d'entendre perquè he arribat una mica tard i llavors no sé si m'he perdut alguna cosa. M'he explicat malament. En el sentit de dir que ha comentat que els periodistes darrerament anaven a moltes tertúlies, signaven documents. I llavors, clar, el que jo em preguntava era si vos estàveu en contra del periodisme engagé, del periodisme compromès. No ho he acabat d'entendre. O sigui, si vostè és partidari d'això, del periodisme compromès, o bé es considera que els periodistes han de ser químicament purs, neutres i, diguem-ne, i escèptics. Aquest és un tema. L'altre, darrerament, en un programa del CUNY, es parlava d'un llibre que es deia Petita història de Catalunya. No he llegit ni el llibre ni la Petita història ni el llibre del Jordi Amat, però el que jo pregunto, els dirigeixo a la Patrícia i al Jordi Amat, és si la representació èpica de la història de Catalunya si ens ha ajudat a progressar o si la representació èpica de la Catalunya ha estat utilitzada per emmascarar-nos unes realitats que no eren agradables. Començo contestant jo perquè els periodistes, en primer lloc, jo entenc que cada persona és lliure de fer el que bonament plagui perquè, òbviament, cada persona té una ideologia, té un equip de futbol, té unes aficions i té unes afinitats, no? Però crec que els periodistes hem de fer un esforç, com en el seu moment i com defensa en Jordi Amat ho van fer els intel·lectuals, alguns hi van comprometre més, alguns van callar i altres es van implicar més. Per tant, les persones són persones. Personalment, jo no comparteixo que un periodista hagi d'anar a unes llistes d'un partit polític, no comparteixo que un periodista hagi de signar manifestos d'un partit polític, no comparteixo que un periodista hagi de presentar un acte de campanya d'un partit
i no sóc dels que m'agrada anar a tertúlies. Però, clar, això és una visió molt personal meva que respecto absolutament als que van a tertúlies, als que presenten actes de campanya, als que van a llistes de partits polítics, però jo no ho faig. Ja està, simplement és una visió personal, diguéssim, no? La paraula és dels ponents, sisplau. A veure, jo, tot el contrari, jo crec que justament com que els periodistes són persones, tenen una posició davant dels fets, si la tenen, vull dir que també poden no tenir-la, però si la tenen, jo prefereixo els periodistes transparents, perquè com que el periodista és el transmissor de la informació, el gestor de la informació, prefereixo saber aquesta informació qui me l'està gestant, qui me l'està donant, i llavors així puc posar filtres, perquè habitualment els periodistes quan fan informació política o quan fas informació d'altra mena, suposo que és més fàcil ser objectiu, però quan un periodista amb ideologia i amb posició fa informació política tendeix a que se li notin els adjectius determinades coses. En els verbs. O en els verbs. I en els titulars. Estem cansats de veure la mateixa notícia explicada per dos diaris diferents, no diguem dos diaris barcelonins, no diguem si ara parlem d'un diari de Madrid i un diari de Barcelona, que són absolutament oposades. Per tant, jo prefereixo la transparència. Habitualment, quan un periodista va a una llista, deixa d'exercir de periodista. Durant el temps que és polític, no ho exerceix. Dit això, jo no he llegit el llibre de la petita història, sé de què va. Fa poc entrevistava un professor d'història que es diu Àngel Casals i deia si no tens estat no et deixen tenir història. És a dir, aquest home, l'autor de la petita història, que no el jutjo el llibre perquè no, es vanta de dir jo faig una història real que intenta trencar els mites de la historiografia catalana. Aquesta història que els catalans se la inventen i Espanya té una història seriosa ve de l'època del Sol de Vila ja, vull dir que ve de molt enrere. És una manera de destruir les bases del país. Catalunya té història èpica i té història mitificada, però també té història molt rigorosa i molt ben feta, que a més marca les pautes i jo crec que és bastant objectiva. Té la història èpica i té també la de l'altra. El que no podem permetre és que la història mítica espanyola ens ocupi el lloc de la nostra història, que és el que pretenen aquest tipus de visions. Per exemple, amb el 1714 les discussions han estat claríssimes. És una guerra europea, sí, va ser una guerra europea fins a la Pau d'Utrecht del 1713. Entre el 13 i el 14 era la guerra dels catalans i se la coneixia com la guerra dels catalans. Això Espanya no ho explica. Jo he llegit el llibre del Jordi Canal i he escrit la crítica que suposo que es publicarà aquest dissabte i m'ha costat bastant d'escriure d'entendre com funcionava el llibre, que al meu entendre fins al mitjans del segle XIX no és massa problemàtic, però a partir del moment en el que es creen els estats moderns i els estats liberals, i en el cas de l'estat espanyol es crea de la manera que es crea, l'existència d'un conflicte territorial i és des de molt d'hora i o no se'l planteja o en tot cas sempre entén que el catalanisme és un factor de distorsió de la normalitat. I per tant jo crec que aquí ja és un llibre interessant, però té aquesta trampa que condiciona sobretot les últimes 100 i pico pàgines. I a més fa això, que tothom s'afilla a Vicenç Vives i també s'afilla a Vicenç i s'afilla a Gaziel i tot plegat. Sobre això de la història mítica, a mi no m'agrada la història mítica. És a dir, tothom la té i tots els estats l'usen perquè l'ús polític de la història crea comunitat, però jo crec que en la mesura que es falseja la realitat el nervi crític sobre la pròpia comunitat s'empobreix i per tant jo crec que quan es fa història s'hauria d'intentar fer història sense fer trampes i ja està. A més és més interessant la història real que la història mítica, això és evident, és més complex. Hola, jo em dic Oriol Pérez de Tudela, vaig descobrir el llibre del Jordi Amat automàticament quan va sortir i l'he llegit 2 vegades, l'he recomanat molt i l'he estudiat una mica. I m'ha fet llegir altres llibres i un dels que m'ha fet llegir aquest cap de setmana passat és un llibre que té molta relació amb la història actual. Quasi que el pots llegir tot pensant que està escrit aquestes setmanes, és del 1927 i també ho dic perquè
m'ha fet pensar molt aquest llibre en la part de la història que explica d'Espanya i de Catalunya, que és per la Concòrdia de Cambó. I una cosa que m'havia fet pensar molt el llibre del Jordi Amat era les legitimitats d'aquests relats que... O sigui, la lluita per l'hegemonia que descriu el llibre em sembla que és com un llibre blanc, obert, en el qual cada un ens hem d'anar trobant amb el text, mentre que el que explica la Patricia Gavancho em sembla que és com un relat que sí que el tanca, no? O sigui, un relat que tanca la història, mentre que l'altre és una cosa oberta. Són 200 pàgines contra 15. No, però la intenció... I una de les preguntes que em feia sobre fins a Cambó i després de Cambó, el 47, és com una mena d'un món antic que era possible imaginar d'una manera i després ja canvia, com has explicat abans, i com expliques en el llibre, la Guerra Freda, una ordre mundial, i una idea que em suggereix és la dimensió. Una cosa que explica molt Cambó en aquest Per la Concòrdia, que és quan explica les referències geogràfiques, o sigui que les referències geogràfiques de la història, els errors o no, perquè això és entre cometes, perquè cadascú considerarà si són errors la història o no, però sí les influències geogràfiques de la història, que en uns moments fan pensar en unes dimensions i en unes altres en unes altres. I, bueno, he parlat jo i no he fet cap pregunta, però em sembla que és el que m'ha suggerit. Moltes gràcies. No li llegeixis més, ja te'ls sabràs de memòria. Però gràcies. Més mans. Ningú vol establir cap lligam amb el moment actual? Tu. Que pesado que estoy, ¿no? No cal. Com que el moment actual precisament està en construcció i no sabem exactament cap a quina mena de construcció. No, però escoltant-vos sí que em venia al cap no sé si era Jaume Sobraqués, que fa uns anys deia que no sabia si a Catalunya s'havia escrit un llibre d'història per vendre al món, diguéssim, no? O sigui, quin llibre regalaríeu a algú que... El Sobraqués em va fer un que jo tampoc he llegit perquè fa una síntesi que justament s'ha publicat en anglès. Suposo que ell s'atorgava el dret d'explicar. Les síntesis històriques habitualment ni mitifiquen ni deixen de mitificar, el que passa que són síntesis, són molt ràpides. Jo el llibre que recomanaria molt és el d'en Fontana. No perquè sigui un llibre exactament basat, sabeu, que intenta explicar la construcció de la identitat, però el que de fet fa és una síntesi molt intel·ligent i molt ben escrita de la història de Catalunya, a la seva manera, que és una història de les relacions de poder, de les relacions socials, i de la qual que és molt interessant perquè és com una intrahistòria, diguem-ne, no? I de tant en tant fa alguna pinzellada sobre identitat que es nota molt que és un tema que no hi ha pensat gens, és a dir, que no domina en absolut. Però el llibre és esplèndid com a síntesi d'història perquè Fontana és un gran historiador. I jo, si hagués de traduir a l'anglès un llibre, traduiria aquest. Algun comentari, Jordi? No, el llibre, tradicionalment el llibre que té com a tema, que el té secundàriament Catalunya, que més s'ha llegit, és l'Homenatge a Catalunya de George Orwell, que no té res a veure amb el tema del que estem parlant, però que és un llibre boníssim. El que és curiós, ara que hi ha hagut la polèmica dura a propòsit del llibre del Fontana, hi ha hagut no sé si ho heu vist, avui precisament hi havia una carta del Jordi Canal molt bèstia a La Vanguardia, però un creuament d'articles entre el Santos Julià, que és un gran historiador, i el Borja de Rique, que és un gran historiador, que... Per què el llibre del Fontana, que és un llibre molt interessant, amb coses discutibles, però amb una acumulació de coneixement propi, però també d'un coneixement de la bibliografia antiga i recent, que potser no el té ningú més que ell, per què aquest llibre no es tradueix al castellà? I com que sobre alguna de les frases del llibre ha estat plantejada aquesta discussió entre Borja de Rique i Santos Julià, jo és que crec que
que no hi ha mala intenció per part dels dos, sinó que el cap els hi funciona de maneres diferents. És a dir, que el marc mental en el que creuen que s'ha d'explicar el passat és diferent. I això fa molt difícil que el llibre del Fontana pugui ser entès fora del nostre petit món. I això també és un problema, perquè finalment ens haurem d'explicar. I caldrà explicar-nos en les coordenades que són comprensibles per la majoria de gent del món. I aquest llibre no sé si el tenim. I crec que jo no he llegit el llibre del Sobrequés, que és un llibre sobre el que el Canal va fonamentar una conferència que va fer a les FAES, ho dic perquè ho vaig penjar, ho vaig veure l'altre dia, estava penjat a la xarxa. Perdó, la FAES i el Canal, ells se junten, no? No, és un col·laborador habitual, però bueno, no sé. No, però vull dir que los que hi ha i ells se junten, no? A punt subratllo, digues. Que la gent col·labori amb les FAES d'entrada no em sembla ni bé ni malament mentre no diguin masses animalades. En diuen bastantes, però que el fet que... Però jo crec que potser d'alguna manera el llibre de notícia, que és un llibre caducat, de Vicenç hauria tingut aquesta funció, però resulta que al món no li interessa. Al món no li interessa, perquè no el volen traduir. Volen traduir La plaça del Diamant naturalment, però resulta que això és una cosa que no... Home, el doctor Trueta ho va intentar des de Londres al seu exili amb The Spirit of Catalonia i tampoc va tenir cap ressò, perquè entre altres coses la realitat catalana no existia. Potser ara seria el moment en què la gent es pregunta què cony els passa als catalans. Llavors, que surten. A mi el que m'ha interessat és el que tu dius del marc mental, perquè és evident que dins de Catalunya, siguis del catalanisme d'esquerres o del catalanisme pujolià, o del catalanisme sobiranista, el marc mental és compartit. És a dir, ens entenem amb que si estàs dintre del catalanisme, que Catalunya és una nació, que la immersió lingüística ha estat positiva, que volem unes dosis d'autogovern, això ve de fa 100 anys, és a dir, o sigui que el marc mental del catalanisme funciona com a terreny de convivència i en canvi quan surts d'aquest marc mental i te'n vas a Espanya et trobes amb un altre univers, amb uns altres referents i llavors quan insistim en els ponts de diàleg o quan diuen no, és que encara s'ha de fer pedagogia, dius però escolta, si estan en un altre univers, és a dir, no hi ha realment el pont no existeix perquè quan ells diuen no, això és una bogeria de Mas o la història se l'han inventada o estan tots manipulats o no sé què, dius, bueno, escolta, si no podem passar, no podem entendre'ns. En canvi, clar, aquí sí que podem entendre'ns un federalista i un sobiranista perfectament perquè dintre de tot estem dintre del mateix marc. I el que dèieu, l'escamoteig del tercer mite, s'acaba ara que la CUP és notícia? No hi veig la relació. La CUP és el poble treballador català, diguéssim? No, però són gent jove que no han viscut gaire la postguerra. El que passa que l'han rebuda com a herència, és a dir, són gent que ve, i a més molts d'ells són fills de la immigració espanyola, és a dir, molts són fills de pares de Múrcia o pares d'Aragó, d'on sigui, vull dir que hi ha hagut una adquisició de valor per part del catalanisme molt important. Jo crec que aquesta potser és una de les grans aportacions del catalanisme de les dues bandes. És a dir, que realment s'ha creat un espai de convivència català molt cohesionat. Jordi, la cultura té remei. Que ara torna a estar tensionat. Ara torna a estar tensionat perquè ha entrat un discurs amb força, un discurs no catalanista. És a dir, el no catalanisme, que fins ara era molt residual, era el PP pràcticament i res més, ara ha agafat molta força amb Ciutadans, que és realment no catalanista. I perdó, hi ha entrat també una cunya molt lerroxista per part, no de Podemos en general, però de Pablo Iglesias sí. Li preguntava al Jordi si la cultura té remei. Jo crec que hi ha coses de la cultura que estan molt bé. Finalment hem fet un debat com aquest que teòricament hauria de testimoniar que hem decidit no borregar-nos acceptant els discursos acrítics perquè el que es tracta és d'establir una discussió que sigui enriquidora per tots i per tant la cultura, no és que no tingui remei, és que la cultura és l'única solució. Aplaudeixo. Va, algun altre mà i anirem acabant. Per aquí dalt i després aquest senyor. En Jordi Amat ha citat en Josep Benet i Patrícia Gavanxo ha citat el Josep Termes.
M'agradaria si podríeu extendre-us una mica amb aquests dos personatges i la seva influència que va tenir. I després també voldria situar-nos una mica en el 2015, que em sembla que la parla, o sigui, el llenguatge, el que empra realment els catalans de fora i d'aquí, però que el fet de parlar o no parlar la llengua catalana ha influït molt en el vot que s'ha vist en aquestes eleccions. Gran tema. Un altre debat. Jo, si no tendís a la dispersió, que és un mal que pateixo, fa 3 o 4 anys que hauria d'haver acabat una biografia de Josep Benet i, per tant, n'hauria de poder parlar. Benet, que jo no crec que fos comunista, no sé, ho has dit tu? No, de fet no ho era, era un demòcrata cristià d'esquerres. És la persona que d'una manera programàtica i en la seva acció política durant el franquisme fa tots els possibles perquè aquesta fractura que prefigura el llibre de Soletura no vagi endavant. Jo crec que és a dir, ell que les memòries explica que durant la guerra amb la bomba que cau al costat del Coliseum ha de recollir un cos mort que s'ha partit en dos. És una persona que entén des de molt d'hora la necessitat de la reconciliació i que això passa per tot això que us deia d'intentar crear un aliatge que faci convivibles el món obrer, el catalanisme i la qüestió de la immigració. Ho té molt clar, des de finals dels 40 ho té molt clar. Josep Termes el conec menys, però és molt rellevant i crec que ha estat no tant per la seva obra com pel mestratge que va exercir algú molt important en el canvi de perspectiva operant en els debats intel·lectuals del present. I ell que combat, crec que no tant d'hora com ell deia que havia fet la tesi Soletura, crec que ho fa més endavant, té un llibre, si no recordo, és La immigració a Catalunya, que publica en Empúries el 83-84, que hi ha una cosa que a mi em va semblar sumament interessant quan ell marcava distàncies amb la historiografia més d'esquerres, n'estic segur que pensava en el Fontana, quan ell deia que és legítim presentar-se com un intel·lectual orgànic de classe. Diu, per què no ens podem presentar com a intel·lectuals orgànics de la nació? Jo crec que aquesta és la seva gran aportació, que va validar una figura que estava condemnada. No sé si m'explico. Perquè ho va fer des d'una posició absolutament progressista i fidel a classe obrera. Ell era fill de la classe obrera, diguem-ne. No, dues coses. Jo els coneixia tots dos, els vaig conèixer tots dos, més el Pep Termes que en Benet. El Benet era un gran constructor, el que passa que era un constructor malhumorat, però era un gran constructor. Llavors, quan tu li posaves l'etiqueta de comunista perquè va ser candidat del PSUC com a independent, però ell... Volia dir això. No, d'acord, però ell s'hi ajuntava al SUC no per convicció de comunisme, sinó perquè estava convençut que el SUC era útil. I el que li interessaven eren instruments de construcció en la línia que tu apuntaves. En tot cas xocava que fos ell el principal animador. I perquè alhora tenia un conflicte obert amb Jordi Pujol i amb el president Tarradell, és a dir, això és la part malhumorada, diguem-ne. I el Pep Termes és la gran reivindicació del catalanisme obrer, perquè clar, en la visió marxista tradicional soleturiana, per entendre'ns, el catalanisme només era burgès. I de cop i volta apareix aquest senyor que diu no, escolta, la classe obrera també, no només perquè hi ha el Valentí i el Mirall, sinó perquè els obrers són la font nutrícia d'aquesta catalanitat obrera amb la cultura alternativa, els ateneus, etc. I clar, llavors hi ha tot un univers obrer alternatiu al burgès que complementa, és l'altra meitat del món. I llavors ell reivindica això des d'una historiografia de metodologia seriosa i acadèmica, i jo crec que fins i tot marxista, però des de fora del marxisme. El marxisme és que el lapida en el seu moment. Això és una. La gran pregunta de la relació entre comunitat lingüística, diguem-ne, i vot.
És el que dèiem abans del marc de referència mental. És a dir, si tu parles castellà i estàs en un entorn castellà d'espanyol, diguem-ne, veus televisions espanyoles, vol dir que en els últims 4 anys no has rebut ni un sol input positiu en relació a la independència, el sobiranisme, etc. Només has rebut una versió dels fets, que és la de les televisions espanyoles. Llavors, evidentment, ve Ciutadans i diu evita que això que és tan dolent et vingui a sobre, vota Ciutadans i vas i vota Ciutadans, evidentment. És un problema d'integració, però no social o personal, sinó de l'univers mediàtic. Està absolutament demostrat que quan veus una televisió i parles una llengua, votes determinades opcions majoritàriament. Òbviament hi ha excepcions i vasos de transversalitat en totes les realitats. Voldria preguntar-vos el paper en el 2015, el paper de la burgesia. És a dir, quan heu parlat del Pasqual Maragall, del Jordi Pujol, el paper de la burgesia, i personalment jo el tinc bastant ben dibuixat i precís. En l'actualitat, no sé si en aquest moment el que s'entén el paper de la burgesia l'han assumit les associacions d'economistes, les diverses associacions d'economistes, círculos eqüestres, ponts aeris, o sigui, de manera que a mi se'm fa molt difícil entendre on està la burgesia progressista, per entendre's, com a esquema, lectures de Serrador, i la burgesia diguem-ne tradicional i més carca que llegeixen el primer Destino. A veure, ràpidament, la burgesia que tu descrius, que jo diria que és una burgesia oligàrquica, en aquest moment no té projecte a oferir a la societat catalana que sigui creïble, perquè tot el que havia ofert, que era els camins d'encaix, que eren el pacte fiscal, la gestió de l'aeroport, us en recordeu aquell acte AIS, que hi havia tota la plana major de la burgesia i els seus representants reclamant la gestió de l'aeroport, i va quedar no res, el pacte fiscal, el blindatge de competències, etc. És a dir, el que la burgesia oferia com a tercera via ha fracassat. Per tant, és una burgesia que ara en aquest moment té molt poc projecte. I, òbviament, està defensant el projecte d'entesa amb Espanya. En aquest sentit, jo crec que torna a haver-hi una desconnexió amb el gruix de la classe mitjana com es va produir en el 39. O sigui que la burgesia va perdre la seva capacitat de classe dirigent perquè es va passar al franquisme. Jo crec que ara també hi ha una desconnexió. Això vol dir que algú ha d'ocupar aquest lloc i només el pot ocupar algú que tingui un projecte estructurat i operatiu. I en aquest sentit no és una burgesia, encara no, però potser no cal que sigui la burgesia la que sempre mani. És a dir, que pot haver-hi una classe dirigent feta de classe mitjana preparada, acadèmica, cultural, empresarial, de nova empresa, etc., sostinguda i encomandita, diguem-ne, amb un moviment popular. I jo crec que el que està quallant ara és això, entorn del projecte de sobirania. No els freqüento. No, jo tampoc, però els veig al diari. És a dir, que quan veus aquesta gent dius, home, aquestes apel·lacions del senyor Bonet o del senyor Fainé o del senyor Lara, el pobre... El Celsia, quan hi era. És a dir, aquesta apel·lació a qui motivava, a qui movia, qui li feia cas. Home, vist els resultats em sembla que hi ha poca gent, no? Poca gent. Per tant, una classe dirigent que no té eco no és una burgesia exercint de classe dirigent. Encara existeixen. Oh, i tant que hi són. No, i a més el poder econòmic òbviament el tenen i jo crec que tenen encara molts ressorts de poder, però ja arriba un moment en què no tenen els horitzons de demà. És a dir, que tenen el poder per rutina i per tradició, però els hi falta un horitzó. I en aquest sentit la societat està en plena transformació, però com que també està en transformació la política i els objectius i tot,
anem a saber què pararà tot això, no ho sé. No us perdeu una crònica que em sembla que he llegit avui de l'Anna Vallbona, el dia de reflexió al Club de Polo. Home, això devia ser. Molt interessant. Però escolta, aquesta gent té legítimament el dret de defensar el seu món, vull dir que no... Tot. Clar, del tot, i per tant tampoc... Podem nosaltres criticar-los, o jo els critico des d'una posició coneguda, però aquesta gent ens fa gràcia sentir el Club de Polo perquè és un univers com molt aliè a nosaltres, però tenen dret a tenir-lo, no fan mal a ningú. Jo me'n recordo que una època, en l'època de no sé quin alcalde, en Clos, volien fer passar un carrer pel mig del Club de Polo, esberlant-lo en dos, que jo me'n recordo que jo treballava a l'Ajuntament i em va dir, però escolta, esteu boixos, què feu? Dic, a sobre es dispersaran els pijos. Però això era una broma, no? Però dius, clar, com pots carregar-te el Club de Polo dient ara que passi aquí un carrer perquè jo sóc d'esquerres i el faig passar? Dic, no siguem boixos, clar, aquesta gent ha de tenir els seus espais. No menear jo, no? No, però és que a més han de tenir els seus espais. Per què no? Si se'ls fan per ells, escolta, jo no incautaré mai res a ningú. Jordi Amat, Patricia Gavancho, un plaer com sempre estar amb vosaltres, estar a l'Ateneu, estar als debats de guàrdia, estar amb la gent que ens acompanya, repetidors o no. El proper debat de guàrdia em sembla que és el 28. És l'últim dimecres, sempre. És l'últim dimecres. Per tant, potser m'equivoco d'algun dia o no, però crec que és el 28 d'octubre, o potser és que el 28 d'octubre em recorda o bé la victòria de Felipe González de l'any 82 o bé el naixement del periòdico en català, però bueno, potser són dades d'aquelles que quan... Anuncia el tema, sí. Exacte, el tema és el gihadisme i ens acompanyaran el director general de Seguretat Ciutadana, l'Albert Batlle, i l'Antoni Segura, expert en seguretat i... No, expert també en conflictes, en conflictes i en moltíssimes coses. En conflictes de l'Orient orientals. Exacte, l'Antoni, un expert en tota regla, diguéssim. Moltes gràcies i ens veiem d'aquí un mes. Gràcies. Gràcies.